Muy buenas blogueras y blogueros. Bueno, ya estamos aquí para un nuevo vídeo y en esta ocasión nos vamos a ir a Castellón, nos vamos a ir a una librería porque una prima hermana mía presenta un libro y vamos a ir allí a la librería a ver qué nos cuenta, a ver cómo hacen la presentación. El libro es Mamá Noel y las tres reinas, es un libro infantil. Y vamos a ver qué nos cuenta. Vámonos. Bueno, ya estamos en la papelería Argot. Buenas. Y vamos a la presentación del libro. Así que vamos a entrar para adentro. Bueno, como veis, aparte de librería, tienen su cafetería, sus revistitas, sus libros. Muy aseado. Vamos a ver qué nos presenta la prima. Y vemos un poco de decoración navideña, el árbol, el traje de Papá Noel y ahí el buzón para echar las cartas. Todo fotos de Papá Noel. Muy chulo, me ha gustado esto. Y bueno, ahí tenemos ya la presentación, todas las sillas, mi padre leyendo un libro que no lo va a comprar, lo va a leer, ya van. Y bueno, mi prima, le preguntaremos algo, a ver. Bueno, ¿la del libro está nerviosa o qué? Sí, un poquito, pero... ¿Un poquito nerviosa? No, hombre, no, estate tranquila. Voy a preparar unes paraules, però vaig improvisar. A veure, primer donar les gràcies a Carlos per les seves paraules. La culpa és un poc d'Òscar, perquè primer quan vaig pensar, l'editora me va dir que no podia estar i que havia de presentar-me a alguna persona que me coneguera. Per no voler tampoc molestar a ningú, que persones conec a moltes, el meu home m'ha dit, dis-li-ho a Carlos, que viu a Castelló no s'ha de desplaçar. I li vaig dir i m'ha dit que sí, després m'ha dit, ja parlem del teu home, però primer m'ha dit que sí. I donar les gràcies també a l'editorial per confiar en mi, a Marta Senén, que és una persona, no sé si algú la coneix, que porta endavant aquesta editorial Arten i és una persona extraordinària, que treballa també molt per la coeducació. I també donar les gràcies al meu home i a les meves filles per la paciència que tenen en mi, a les meves filles per aquests dibuixos tan bonics que han fet, a les modelos de la portada del conte, les meves filles i les meves nebodes, Edurne i Iris, no sé si me dice a algú també, i a veure si me dice algú també a Jordi Juárez, que és el que s'ha encarregat de fer les fotografies, de les quals vam triar dos, una per la portada i una per a la contraportada, i crec que ja no veig a ningú, a tota la gent que m'ha recolzat, a tots els que esteu així, als que volíem vindre i no han pogut vindre, però a tots els que des del primer moment m'han recolzat en aquesta idea. Això per una part, donar els agraïments i per no estendre'm massa, per l'altra part contar un poquet, sense acabar de contar, perquè és un conte infantil, si comença a contar-lo el faré sencer. Per tant, un poquet la idea que jo tinc en aquests contes. Treballo en infantil i el que m'he donat compte que de vegades costa molt trobar material de contes que treballen la coeducació sí, però tant com vinculat a la igualtat de gènere, de vegades no, és més tot el contrari. El que ixen són estereotips on la dona té uns rols a seguir i l'home uns altres. I és hora que nosaltres, com a pares i mares, les famílies, i sobretot els docents a l'escola, trenquem aquests estereotips, perquè a la societat, malauradament ja s'ho dona compte que el masclisme en aquesta societat patriarcal que vivim està
dia a dia encara present i hem de trencar en tots aquests estereotips. I ja, els que me coneixeu i els que no me coneixeu, ho dic, sabeu que estic totalment vinculada en la lluita per aconseguir la igualtat de gènere. N'hi ha qui diu que les mujeres vivís muy a gusto ahora. Jo crec que encara mos queda molt a fer i que sobretot les dones i també sobretot les xiquetes que estem criant i educant i els xiquets també, perquè de vegades el masclisme no només ve dels homes, sinó també de les dones. I ho sabem que de vegades són les mateixes dones les que discriminen a altres dones o les que les jutgen. Crec que és superimportant fer-ho des de xicotets, perquè jo veig cada dia xiquets a la meva aula que entren 3 anys i estan lliures de qualsevol pensament i després se passen a primària, i tinc quasi companys de primària que potser ho poden recolzar, que ja és esta roba, si la dus ja tens una fama, si este color és, perquè te'l poses si este color és de xica, i aquestes coses quan eres xicotet no passen. Els xiquets juguen a cuinetes, juguen a carros, les xiquetes juguen a camions, juguen a construccions, i si una xiqueta li agrada la cuina, pot jugar a la cuina, però no per ser xiqueta, sinó perquè li agrada, i del revés el mateix. I per a no enrotllar-me molt, perquè si no acabarem així i farem les uves, que estan prop. Jo volia acabar, però per acabar voldria fer un xicotet pàrraf del conte, no tot, perquè si no és en seguida, com us he dit, és un conte infantil i s'acabaria de seguida, un xicotet conte representat, que veureu que el conte és de teatre, perquè també n'he trobat quan he treballat a infantil, que de vegades quan arriba la temporada de Nadal i anem a fer una representació de Nadal, quasi totes les obres de Nadal tenen per darrere un símbol religiós. I primer que tot el món no vol treballar aquest símbol religiós i després que també s'estereotipa molt el rol de les dones i dels homes. I anem a canviar això de la Virgen Maria i Sant José un poquet. Per tant, anem a fer un xicotet trosset del conte, no tot, perquè si no no té gràcia, i a veure què vos pareix, ¿vale? Xicotet, no sé el que siga perquè és quasi directe, ¿vale? ¿A que sí? Sí! I a Papà Noel també, no? Sí! I què heu demanat? Conteu-me. Tu què has demanat, Edurne? Què has demanat tu, Keira? Una pilota. Una pilota? A veure, que era així. I tu què has demanat? Jo moltes coses. Ah, moltes coses, molt bé, per si acas. I tu, Lucía, què has demanat? Moltes coses. Moltes coses també? Algú vol dir en concret el que ha demanat? Ivet, Jordi, Euleire, voleu dir-lo? Vinga, a veure qui vol contar-lo. A veure, què me conten? Tu què has demanat, Leire? Playmobil. Playmobil. I tu, Ivet? Un unicornio que camina. Un unicornio que camina. I tu, Jordi? Un camió. Un camió. No ho dubtava. Molt bé, algú més vol dir el que ha demanat? Tu vols dir-lo? Te dona vergonya. Vale, no t'obliguen. Val, pues, bueno, recordeu-vos que després hem de portar totes aquestes cartes que estem fent a correus per a que arriben a temps, perquè si no arriben a temps no podran saber el que heu demanat, vale? Ho portarem, vale? Ui, anem a veure qui és. Ui, però qui és vostè? Però no em veus, soc Papa Noel. Home, ja, però... Què fa vostè així, en la meva classe? Si, a més, encara no és Nadal. És que m'han dit els Reis Mags d'Orient que es volen avançar a mi enguany. Però no, perquè jo soc Papa Noel. I soc més important i més guapo. No sé. Una altra vegada a la porta, anem a veure qui serà. Ui, Però tu què fas així? El mateix que tu. El mateix que jo? No, jo soc Papa Noel. I jo Mama Noel.
I ja és hora de que tots i totes sàpiguen qui t'ha estat ajudant tots aquests anys. Xiquets i xiquetes, no heu sentit mai això que darrere d'un gran home hi ha una gran dona? Doncs així estic jo. Doncs, si voleu saber com acaba aquesta història, moltes gràcies als actors. I si voleu saber com acaba aquesta història, podeu averiguar-ho. En Mamà Noel i les Tres Reines. Moltes gràcies per la vostra assistència. Bueno, ahí tenemos al artista firmando libros y he de decir que la primera edición ya se ha agotado en librerías, así que bueno, nos tocará esperar a la segunda edición, pero bueno. Bueno, ya hemos vuelto de la presentación y bueno, deciros que mi intención era de hacerle un poco de entrevista, pero había demasiada gente, empezó a firmar libros y entre que habían muchos niños y todo, pues bueno, fue un poco imposible el hacerle una entrevista. Pero bueno, no más pasen navidades, me sentaré con ella y le haremos una entrevista para que nos cuente un poco de qué va el libro y un poco toda la motivación que ha tenido para escribir ese libro. Así que nada, espero que os haya gustado, ponérmelo en los comentarios, darme like, suscribiros al canal y nos vemos en el siguiente. ¡Adiós!